Com aquesta fotografia fora de foco, així és sovint la memòria. I així de borrós és el que recordo i el que jo sabia del meu avi Magí Murià. L'única imatge on estic amb ell i la meva mare, Anna Murià, és aquesta. Fet en un lloc llunyà en el temps i en l'espai, el seu últim exili i el meu país, Mèxic. La història s'ha encarregat de col·locar aquest home en un lloc significatiu. I vet aquí que jo em trobo ara, reconstruint la seva vida a partir de memòries borroses, uns quants papers grocs i bocins de pel·lícules a punt de desintegrar-se. Febre de l'or del 1881 va néixer Magí Murià i Torner en un quart pis al cor del barri xino de Barcelona, o si es prefereix en el Raval de Sant Pau, i segur que l'avi ho hauria preferit. Les febres de l'or, reals i simbòliques, i les crisis que les segueixen són com un eix al voltant del que gira tota la vida de Murià. El meu pare venia d'una família molt modesta. Ell realment va pujar molt a l'escala social. Això li donava a ell que ja tenia el caràcter de molt segur d'ell mateix, molt convençut del seu valor, això encara n'hi donava més. Ell s'adonava que havia fet molt. Era, doncs, algú bastant excepcional. Només va estudiar la primària, però llegia molt i inclús va aprendre el francès tot sol i va arribar a saber-lo molt bé. Ara, ell, que de petit, naturalment, en la seva època, ho feien tot en castellà, i quan jo era petit encara ell tenia les targetes personals en castellà. Aquella època tot es feia en castellà. Però així que la gent va començar a fer les coses en català, ell va ser dels primers que ho va fer. Ja va fer una revista literària catalana feta amb uns amics que es van ajuntar i van decidir fer-la. I ell sempre va ser català, mai no va militar cap partit, ni volia saber-ne res de militar cap partit. Però era català, ho era visceralment. La història és la fixació de la memòria. I en realitat, historiar el cinema com historiar qualsevol cosa vol dir obrir la calaixera. El cap humà és com una enorme calaixera plena de calaixets on anem posant les coses, i quan recordem, doncs aleshores obrim el calaix i creiem. El record no es produeix mai ordenat, és a dir, és essencialment desordenat, perquè comencen per un primer clic de record i aleshores tiren endavant, tiren endarrere. I és ordenat, és desordenat, és inconexa i fins i tot a vegades és per poètic, arriba a ser falsificador i encara fins i tot a vegades mentider. El cinema a Catalunya comença de la manera més normal del món, com va començar a la majoria de països més o menys industrialitzats de l'Occident europeu. Vull dir, primer arriben els aparells de Lumière o d'Edison, totes aquestes coses, però immediatament en les ciutats industrials surten, en general, artisans o antics fotògrafs,
que s'interessen per l'expressió i llavors comença la producció. És curiós observar, per exemple, que a Anglaterra, doncs, el cine es feia a Brighton i no a Londres, i que a Itàlia es feia a Torino, que era una ciutat industrial, i no a Roma. O el cine neix a Lyon i no a París. Si hem de parlar d'altituds o d'exaltituds estètiques, doncs un cinema molt de petit país, de baixa cultura. La gent de l'alta cultura pràcticament no hi van intervenir mai, hi van intervenir escadusserament, però en general eren menestrals, gent del poble, petits artisans, els que feien al cine, periodistes d'aquests de diaris sensacionalistes, i no intervenien les grans figures de la cultura, ni del modernisme ni del noucentisme. Ser un joc d'esperança i un joc de decepció. És a dir, des de que comença la guerra fins a l'any 17, tothom se les promet molt felices, perquè com que els grans països productors a Europa s'estan matant entre ells, doncs no tenen gaire temps de fer altre cine que cine de dedicació guerrera, de dedicació bèl·lica, fan molt documental. Però, en canvi, la producció de pel·lícules d'argument baixa molt. I aleshores és l'hora dels països neutrals, no? És l'hora de Dinamarca per centre Europa, és l'hora de Suècia just després de Dinamarca, és l'hora dels neutrals. I així es veu aquí, i aquí doncs, hi ha moltes esperances de que es podrà fer cine i de que es podrà exportar cine. Però el que passa és que aquesta esperança que en els anys 14, 15, 16, 17 mateix, al començament, es veien clares, en canvi, a partir de la irrupció de les tropes nord-americanes en la guerra del 14, això comença a anar al revés, perquè amb els soldats venen les pel·lícules. És a dir, és la gran irrupció del cinema nord-americà. I no hi ha manera de competir. És un cine industrial, ben fet, amb un sentit de la comercialitat molt especificat, i la gent d'aquí no saben com respondre. A partir del 18 la producció comença a decaure, el 19 vagi caient, i a partir dels anys 20 serà la quasi desaparició del cine català. S'improvisaven. El cas d'una persona culta i amb coneixements teatrals o de direcció escènica, com el del Gual, són raríssims. Quasi bé tothom aprenia per l'ofici i quasi bé sempre començava fent una mica de càmera, i quan ja sabia manejar la càmera, doncs llavors s'erigia director. Però el paper, per exemple, del Murià a la Barcinògraf, és un paper normal. El que dirigia era, diguem-ne, el responsable final del producte, però en aquella època tenia una importància decisiva el càmera, que a més de fer de càmera, feia de muntador. I, per exemple, doncs, en les pel·lícules del Murià, doncs el Murià treballa bàsicament amb tres càmeres. I si ell no tenia experiència, en canvi els càmeres sí que tenien experiència. I aquests càmeres bàsicament són el Gelabert, el Castelló i el Dòria. I aquesta experiència tècnica del muntador càmera, o del càmera muntador, era essencial. Sense això, aquests directors improvisats no haurien pogut fer el que van fer.
Sí, ell mai no havia tingut res a veure amb el cinema. Ell era borsista. Es va esclatar la Primera Guerra Mundial, el juliol de l'any 14. I aleshores es va tancar la borsa, perquè totes les borses d'Europa eren tancades, els països en guerra, no funcionava. Es va quedar sense feina. La marxinògrafa ja existia. Hi havia l'Adrià Gual, no sé què va passar amb l'Adrià Gual, que ho deixava, i li van proposar amb ell que hi hagués. Naturalment ell ho va acceptar. No va tenir, ell mai tenia cap dubte de que ell era capaç de fer una cosa. Ell es va veure capaç de fer de director de pel·lícules i de fer de gerent de marxinògrafa, i ho va fer, en efecte. Barcinògrafo té dues etapes molt clarament diferenciades. Barcinògrafo precisament és una productora, potser és la primera, que neix amb ínfules de ser una productora d'art. El fundador, que és l'Adrià Guau, és un home que està convençut de que el cine pot ser una arma de cultura, però resulta que això, des d'un punt de vista crematístic, des d'un punt de vista de diners, dona poc, és a dir, que els resultats econòmics que esperaven no es produeixen. Aleshores volen obligar a Adrià Gual a fer un cine molt més popular o molt més populista, però ell no ho vol fer, no ho vol fer perquè era un home molt tossut, el Gual, i tenia unes idees molt directes, i com que no podia fer el que volia, doncs llavors va plegar. I aleshores fan un canvi radical en la política de la casa i passen a fer pel·lícules que tinguin doncs les característiques que tenia el cine d'aquella època a altres països. D'una manera molt concreta i molt particular, fan un tipus de cine que s'assembla amb l'italià o que s'assembla amb el francès. Però el model italià s'hi veu molt. Alguna vegada, per exemple, en el cas de La Reina Jove, dirigida pel Magí Murià, recorren a textos cultes, però perquè és un dramón, en realitat, perquè és un melodrama. Però en general no és així, en general aquesta època que es fa sota l'ègida del Murià és un cine popular i voluntàriament populista. És a dir, que o fan melodrama, que seria Alma Estructurada, per exemple, o fan pel·lícules còmiques, Botarate i l'Endalufa, Les Tribulacions de Querubín, amb gent de prestigi, perquè, per exemple, ell procura tenir gent que valgui. Pels melodrames agafa bàsicament el Xirgo, però també d'altres personatges de l'escena, i per fer les pel·lícules còmiques agafa el Sant Pere i el Miquel Mas, que eren els còmics de l'època. Amb els sinònims, això sí que en recordo molt. Jo ja era prou gran per recordar-ho. Recordo, bé, hi ha coses que se m'han oblidat, però recordo perfectament la casa, com eren les oficines. Era un pis molt gran on hi havíem nosaltres, hi havia la casa nostra, les nostres habitacions, la banda de la darrera, menjador, dormitoris, tot, i a la part de Malmamant hi havia les oficines. Jo ho recordo molt bé, i recordo molt bé la sala de projeccions, perquè ell, els diumenges a la tarda, a vegades ens passava pel·lícules, teníem un projector igual que els del cinema gran, dels del cinema d'aquell temps. Thank you.
Penso que, entre altres coses, el Murià tenia una cosa que anava a favor teu. I és que tenia un sentit innat del ritme. És a dir, les teves pel·lícules són bastant més mogudes en general que les pel·lícules mitges que es feien aquí. Però encara que els arguments puguin ser els de tothom, perquè en aquella època tots són marqueses que tenen un mal pas i coses d'aquest tipus, vull dir que amb això sí que no hi ha cap originalitat. En canvi, jo diria que un sentit de l'aventura sí que hi és. Vindicator és una pel·lícula d'episodis, que és el típic d'aquesta època, una pel·lícula amb molta aventura, amb moltes situacions de moviment i per tant de cel obert, no és d'estudi, també hi ha escenes d'estudi, però hi ha molta cosa agafada a la natura o agafada a llocs amples, no? Vull dir, recordo que hi ha coses que estan filmades al monestir de Poblet i els envoltants, els entorns de Poblet, llavors la gent pot córrer i aquesta acció no era pas freqüent en el cine d'aquí, que més aviat era un cine teatralitzat. D'hores fixes d'una oficina, mai més no em va voler tenir, no em va tenir mai. Ell era un home independent, volia dependre d'ell només, no volia que el manessin, no volia estar lligat.
I ara fes el cinògraf, va fer negoci de pel·lícules, importador, distribuïdor, però amb el seu despatx particular i lliure, depenent d'ell només. Però què era Murià en realitat? Cineasta, escriptor, periodista, home de negoci? Durant la marcinògrafa sí que se sentia cineasta, perquè feia pel·lícules, les dirigia, les produïa. Però després ja era més aviat un comerciant del cinema. Del matí al vespre es va fer cineasta i en va ser de 1914 a 1918. I després, de cop i volta també, es troba de director de la revista La Dona Catalana, on hi va ser del 1925 al 30. Quan va entrar La Dona Catalana, no sé com va ser que ell va estar en relació amb l'editor i li van proposar que fes el director, aleshores allà sí que feia periodisme i ho sabia i se sentia periodista. Naturalment, en el lloc de director, si no un periodista que sortís al carrer buscant notícies, però que dirigia la revista i que escrivia articles. La Dona Catalana, doncs, si ara no m'agradaria gens, era una revista que només parlava de modes, de coses de les dones, una mica de feminisme, bastant de coses de casa, hi havia consells per la bellesa, molts de modes, també patrons per fer labor, i alguna cosa literària. I va publicar una novel·la. En aquell temps encara s'estilava molt publicar les novel·les amb fulletó. I sí, publicaven a cada número de la revista 4 o 8 pàgines, els que fossin, i la gent ho anava guardant, i quan la tenien tota la feien enquadernar. I va escriure una novel·la que es va publicar així, de fulletó La Dona Catalana, que es titula De l'odi a l'amor. I és així la novel·la rosa. Aleshores, Murià és una persona absolutament autodidacta, però una persona que a la vegada em crida molt l'atenció i fins i tot m'arriba a apassionar perquè és un diletante, una persona capaç d'interessar-se i de treballar en diferents manifestacions i una persona un patriota, per altre cantó. I vaig veure que això no es produïa,
que la llengua catalana no estava present al cinema, i en un moment determinat apareix la Generalitat Republicana i penses que en aquest moment la llengua ja apareixerà amb tota normalitat. Doncs no, apareix amb tota anormalitat. I es va muntar una campanya als anys 30, una campanya de pro-catalanització en el cinema i en altres manifestacions. Aquesta gent que aglutina la campanya es posa en contacte amb Murià, perquè en aquest moment ell, doncs, després d'haver sigut d'haver exercitat altres activitats en el camp del cinema, aquest senyor, doncs, es dedica a importar, a exportar pel·lícules, és a dir, el negoci de tràfic de llaunes, que en diem, no? I aquest senyor fa de mitjancer per portar de França, que tenia una representació a París, unes pel·lícules, un curtmetratge i un llargmetratge, que constituirien la sessió primera de català al cinema. Lo curiós d'aquesta sessió, i això és un fet molt estrany, pràcticament únic, és que la pel·lícula clau, la pel·lícula important de la sessió, era un curtmetratge que està doblat al català, perquè era una comèdia, era una cosa intranscendent, una cosa per gran públic i tal. Doncs aquí és Murià, que intervé en la importació d'aquestes pel·lícules, que fa tota la gestió de doblat i subtitulat, i que participa activament en la campanya i figura, diguem, tota la publicitat, doncs ell com un dels factòtons d'aquesta campanya i de la realització d'aquesta sessió, que sessió que va ser patrocinada, evidentment, per les forces polítiques que es van apuntar a la efemèride. Ah, sí, era d'esquerra. L'esquerra, d'una certa manera, l'idea social no en tenia massa. I no és que fos precisament obrerista, perquè ell li hauria volgut fer negoci, li hauria volgut guanyar diners i fer-se ric, la missió que tenia. Però, en canvi, era antireligiós, això, antireligiós i molt català, catalanista. I potser la primera vegada que va votar devia ser, suposo, per les eleccions que van portar la República. Aleshores sí, anàvem a votar, però no passava d'anar a votar. I naturalment votava pels partits d'esquerra. I la prova després, quan la guerra, quan es va acabar la guerra, ell es va exiliar, naturalment, era completament antifranquista i republicà. Antireligiós, sí. Per exemple, la mort era el no res. Però va enviar els fills a escoles catòliques. I va viure sempre immers en totes les tradicions de la religió. A Murià li repugnava la política, encara que era profundament catalanista. Tant que va ser capaç d'escriure lloances a Sant Jordi i a la Verge de Montserrat per ser els objectes de la veneració dels catalans. En algunes coses era feminista i en altres patriarcal. Antifeixista, això sí, sense cap dubte. La guerra civil i l'exili van posar fi a la seva carrera dins del cinema. Va passar a França amb el 500.000 de refugiats i finalment va anar a parar a Mèxic, on va morir l'any 1958. Què sents, mare, de parlar avui davant la càmera sobre el teu pare? Que ens demanen d'una càmera parlant del meu pare, em sento una mica una cosa nova i estranya que em desconcerta. Perquè, esclar, el meu pare jo sempre havia parlat privadament, amb amistats, amb família, i ara parlant així, diguem-ne, en públic, em fa molt estrany, però m'agrada, em complau, perquè crec que és una cosa que li veig. Perquè jo, encara que amb el meu pare a vegades hi tenia discussions i topades, hi havia coses que no estava d'acord amb ell, però i tenia, l'estimava i estimo el seu record i m'agrada poder-lo recordar ara i poder recordar el que va fer. Crec que era una personalitat extraordinària, amb molts efectes, però una personalitat extraordinària.
I potser jo, en vida d'ell, no me n'adonava tant com me n'adono ara amb el record.